Breus apunts biogràfics de Descartes. Descartes va néixer a l'Haia. El seu pare va ser un conseller al Parlament i per tant va rebre una formació estudiantil de qualitat a un col·legi dels jesuïtes, que eren els més importants però que tenien una forta influència religiosa. Es va llicenciar en dret civil, però ell, influenciat per la seva família, va buscar un coneixement de caire pràctic. Bones tardes, jove Descartes. Així que tu seràs el meu successor? Més o menys, sí, estimat Sòcrates. Tot i que va estudiar els clàssics grecs i la filosofia escolàstica, és a dir, aquella amb forta influència de la religió, s'adona que aquell coneixement no és fiable. Molt bé, doncs et faig entrega de la clau de l'edifici del saber. Mare de Déu, però què és això? Pensava que us havíeu modernitzat. Entrem a veure l'edifici, d'acord? Parla de teories que es defensen durant una època, però acaben sent refutades amb el pas del temps. De fet, els filòsofs es troben discutint contínuament sobre les mateixes qüestions sense arribar mai a cap conclusió. Benvingut al Temple del Saber. En aquest edifici es troba tot el coneixement, des de les millors idees filosòfiques fins a les últimes idees teològiques. Uf, quin olor a ranci que fa aquí, no? Ja, bé, això és per unes taques d'humitat que tenim aquí al sostre. Són unes esquerdes que s'estan fent, bueno, potser li calen uns retocs. Amb una mica de filosofia clàssica això soluciona. I qui són aquells dos? Aquells dos? Aquells dos són Plató i Aristòtil. I què fan? Bàsicament discutir. I com saps que això és un cavall? Doncs perquè puc veure i tocar-lo. I olorar-lo. Però si cada cavall és diferent, com pots saber que és un cavall? Doncs perquè tenen uns trets comuns i una forma que és igual a tots ells. I on es troba aquesta forma? Que és una qualitat de la nostra intel·ligència. T'equivoques, forma part de la idea perfecta de cavall. I aquesta idea es troba al món de les idees. Plató, que has anat a comprovar-ho al món de les idees? Mira a veure si està la idea de dolor, també. De tot el coneixement rebut, però només es refiarà de l'estudi de les matemàtiques. Recordem que Descartes busca un coneixement que sigui segur, irrefutable, que no es pugui dubtar. Una pregunta, Sòcrates, quina mesura fa aquest temple? Doncs té uns 15 segles d'antiguitat, més o menys. I de quin material està fet? Bàsicament d'idees clàssiques. Per què ho preguntes? No, per res. El mètode. Primer, per veure el mètode de Descartes és important definir què coneixem com a raó. I és que per ell la raó és aquella capacitat natural de conèixer la veritat. És a dir, tothom tenim aquesta capacitat per distingir el que és veritable del que és fals. En canvi, el problema és que les nostres passions, els prejudicis que tenim, la precipitació, tot això són factors que ens condueixen constantment a caure en l'error. Per aquest motiu, segons Descartes, és necessari tenir un mètode, desenvolupar un mètode per orientar de forma adequada aquesta facultat que tenim. El mètode haurà d'estar basat, com no, ja ho hem dit, amb les matemàtiques. I, per tant, haurà de ser de tipus deductiu. Serà un instrument per a guiar amb aquesta raó, com ja hem dit, mitjançant un conjunt de normes que siguin segures, però alhora senzilles, i que ens puguin conduir al coneixement verdader de forma fàcil. Les 4 regles del mètode. Al seu llibre, Discurs del mètode, va resumir aquest en 4 regles. Aquí ve el primer tip, o la primera regla del mètode. A. Regla de l'evidència. L'altre dia vaig obrir un canal de YouTube, vaig posar un vídeo en streaming jugant al Call of Duty i ja tinc 1.000 seguidors. Consisteix en evitar la precipitació. Bé, 1.000 seguidors, potser una mica menys, 500. No s'ha d'acceptar més que aquelles idees que es presentin de forma clara i distintament. A veure, que qui diu 500 diu 50. És a dir, de forma que no presentin cap mena de dubte.
Bueno, en realitat vaig penjar el vídeo i l'han vist els meus amics. B. La regla de l'anàlisi. Com es diu el canal que el busco per internet? No, a veure, és que al final no l'he penjat, però obert el canal de YouTube. S'han de dividir els problemes en tantes parts com sigui possible. Comencem pel principi. A veure, tu tens internet? Sí, clar. Així reduïm allò complexe en les seves parts més simples. És el punt de partida del nostre coneixement. I tens un ordinador? Sí. C. Regla de la síntesi. Conduïm amb ordre els pensaments, començant pels objectes més simples que hem dividit, els més fàcils de conèixer, i anem ascendint a poc cap a aquells pensaments més complexos. Val, doncs ja ho entenc. El problema és que no tens amics. Això és el que es coneix com la deducció. D. La regla del recompte o enumeració. Es tracta de revisar tot el procés per a tenir la seguretat de no haver-la cagat. L'altre dia vaig obrir un canal de YouTube, vaig pujar un vídeo en streaming jugant al Call of Duty i ja tinc 1.000 seguidors. Tipus d'idees. Bé, a les regles del mètode hem parlat d'idees, però què entén Descartes per idees? Doncs per ell són representacions mentals de coses que hi ha fora de la nostra ment. Per tant, són còpies en forma d'imatges de les coses que representen. Per a Descartes trobem tres tipus d'idees. D'una banda, les idees adventícies o adquirides. Aquestes provenen de l'experiència sensible. Per exemple, la idea de cavall. Després tenim les idees factícies o artificials, que són invencions de la nostra imaginació. Per exemple, la idea de centaure. A vegades el que fem és reunir dues idees, les juntem en una i no té una correspondència amb la realitat. I després, i per últim, tenim les idees innates o naturals. Aquestes provenen de la mateixa raó i no de l'experiència sensible. De fet, només aquestes idees són clares i distintes, perquè formen part d'una intuïció intel·lectual. I preguntareu, què és una intuïció intel·lectual? Doncs és la nostra capacitat de captar de manera immediata conceptes simples, clars i distints, sense que hi hagi possibilitat d'error. Descartes no se'n refia dels sentits. Els sentits ens enganyen constantment. El dubte metòdic. Una pregunta, Sòcrates, quina mesura fa aquest temple? Doncs té uns 15 segles d'antiguitat, més o menys. I de quin material està fet? Bàsicament d'idees clàssiques, perquè ho preguntes. No, per res. Descartes considera que per obtenir coneixement és necessari obtenir certeses absolutes. El problema al que s'ha enfrontat fins ara és que no ha obtingut cap tipus de coneixement del tot fiable mitjançant els estudis que ha rebut. Per tant, creurà necessari, abans de trobar aquestes certeses, dubtar de tot. Però quan diem de tot, és de tot. Tot el que m'envolta és susceptible de ser dubtat, de posar en dubte. D'acord? Per tant, la meva pròpia existència es posa en dubte. Potser vosaltres que esteu aquí observant aquest vídeo no existiu. Una cosa, però si no existim, qui som nosaltres? Doncs un muntatge d'un professor egocèntric que només que li agrada veure's a mi mateix per YouTube. Potser la càmera que m'està gravant no existeix, els focus que m'estan gravant, no hi ha res que existeixi. De fet, això, ja ho sabeu, és un croma, no existeix. D'acord? Però és que possiblement podria ser que jo tampoc existís. Aquesta mena de posar en dubte absolutament tot és el que s'anomenarà com a dubte metòdic. I consisteix en una fase provisional per desmuntar la base de tot el que hem anat rebent fins ara. Val? És com desmantellar la casa per construir una de més segura. S'ha acordonat el perímetre? Afirmatiu, el perímetre s'ha acordonat. Molt bé, i s'ha aïllat la zona? Negatiu, repeteix
això negatiu. Hi ha un grup de manifestants que es neguen a abandonar la zona. Qui? Serem moguts del temple del saber, no serem moguts. Però no us doneu compte que el vostre temps ja ha passat. Ara és temps de la filosofia moderna. Vosaltres formeu part d'una altra època, que sou uns clàssics. Hauríeu d'estar en un museu de cera. Clar, això és molt fàcil de dir quan ets tu qui desnona, però ja veurem què passa quan arribi Nietzsche i et desnoni a tu. És igual, els meus mètodes seran indestructibles. No coneixes el martell de Nietzsche, no? Detonació en 3, 2, 1... Els sentits ens proporcionen un coneixement confús. De fet, ens poden enganyar. Per exemple, en aquesta classe pot haver una persona que tingui fred i una altra que tingui calor. Bé, no podem distingir amb absoluta certesa entre la vigília i el somni. Què passaria si això fos un somni? Estava somiant que estava en una classe avorridíssima de filosofia. Què passaria si, en realitat, tu ara mateix estàs somiant que estàs veient aquest vídeo? El somni ens pot fer creure que estem desperts. Estic en una classe avorridíssima de filosofia. Podria existir, diguem, un geni maligne que ens fes creure que estem en el cert cada cop que cometem errades. Fins i tot podria afectar els coneixements matemàtics i ens podria fer creure que 2 més 2 són 5. 5, 2 més 2 són 5. Tu posa 5, ja veràs, ja veràs. El cogito. Aquest és el solar, molt rebé. Mireu, per aquí començarem a posar maons. D'acord? Construirem una nova metafísica amb idees certes, idees indubtables, indestructibles. El dubte metòdic ens obliga a dubtar absolutament de tot, però amb una finalitat, i és obtenir alguna certesa. Però Descartes s'adona que hi ha una cosa de la que és impossible dubtar. I és de què dubte. És a dir, no sap qui és. No sap si els continguts del nostre pensament són correctes. Però del que no pot dubtar Descartes és de que és alguna cosa que dubte. I per poder dubtar ha d'existir algú o algo que dubti. Per tant, hi ha un subjecte que dubta. Aquest subjecte és el que anomenarà jo, o el cogito, és a dir, subjecte pensant. Aquesta serà la base del meu edifici, la substància del jo. Dubtar és una forma de pensar. Per tant, si penso, aleshores existeixo. Cogito ergo sum. Per Descartes es tracta d'una certesa senzilla i indubtable. És una evidència, a partir de la qual pot fonamentar tot un sistema de pensament i de coneixement. Així que, què és el cogito? És un principi i fonament del seu sistema de coneixement. Aquesta és la gran aportació de Descartes. Situa a un jo pensant com a la base de la filosofia. I amb aquesta idea queda inaugurada la filosofia moderna. Però com podem passar d'aquest subjecte pensant a la realitat exterior? El dubte és una carència. Per exemple, una carència de veritat. El fet de dubtar és que no compto amb la veritat absoluta. De fet, el dubte ens demostra una cosa, i és que som éssers imperfectes. Som éssers finits. Dubtem, mai estem segurs. Així que, per contrast, també tenim dintre nostre la idea de perfecció. Aquesta idea tradicionalment està vinculada a Déu, és a dir, Déu és l'únic ésser perfecte.
No t'esperaves això, no? Menudo gir. Filosofia i religió de la mà. I menys venint de Descartes, el que va trencar amb la tradició. Ja. Doncs espera't, perquè el que ve ara, pues no sé si t'agradarà. Per cert, jo sóc Déu, no sé si t'havies donat compte. Però d'on ve aquesta idea de perfecció? Si jo no l'he vist mai al món exterior, mai m'he posat davant d'ella, jo no sóc perfecte, res del que conec és perfecte. Hi ha alguna cosa perfecta? Sí que hi ha coses perfectes. Per exemple, la geometria. Un cercle és perfecte, però els cercles no existeixen a la natura. I tot i així, fins i tot el cercle més ben fet per la màquina més potent, si l'ampliem acaba sent imperfecte. Així doncs, qui ha posat dintre del meu cap la idea de perfecció? Com que qui ha posat la idea de perfecció dintre del meu cap? Vinga, home, que tant dubte ja ho fent, Anem a revisar. No pot venir d'una idea adventícia, és a dir, no pot venir de l'exterior. La meva experiència em demostra que a l'exterior només es donen idees imperfectes. Tampoc pot ser una idea factícia. No podem fabricar aquest tipus d'idees. De fet, som incapaços d'imaginar la perfecció màxima. Anem a veure, de veritat te pensaves que jo era un triangle amb un ull i unes ales? A veure, això és una representació, jo no sóc així, jo sóc molt millor. Així doncs, només pot ser una idea innata. Aquesta idea només l'ha pogut posar una realitat més perfecta que jo, és a dir, Déu. Així és com hem arribat a la segona idea innata, la de Déu. Però el fet de que tinguem la idea de perfecció i de Déu no demostra l'existència de Déu, oi? Descartes ofereix 3 arguments per demostrar l'existència de Déu. 1. Del jo que és finit no pot sorgir la idea de Déu, que és infinit. És a dir, d'allò inferior no pot produir una idea superior. Per tant, la nostra idea d'infinit no pot venir més que d'una realitat que sigui realment infinita. Déu és causa no només de la idea que hi ha en mi, sinó també de la meva existència. És a dir, si jo m'hagués fet a mi mateix, m'hagués fet perfecte. Tres, l'argument ontològic. Déu és igual a la idea innata de ser perfecte. Déu existeix en la realitat perquè si només existeix en el meu pensament seria menys perfecte. La idea de Déu no pot ser només una idea dintre de la meva ment. Qualsevol cosa que existeix a la realitat és encara més perfecta. El món o res extensa. La tercera idea clara que tenim és la idea de la res extensa o món exterior. El meu jo també té l'experiència d'una realitat exterior composta per una sèrie de coses. És una realitat material. Aquesta idea, com les altres, només pot venir de Déu. I ho demostre afirmant que, com Déu és perfecte, no ens pot enganyar fent-nos creure que existeixen els cossos, perquè aleshores seria una contradicció amb la mateixa idea de perfecció. La veritat és una qualitat de la perfecció. Bé, doncs, aquest és l'edifici que he construït. Per cert, què fas tu amb aquest martell? Sempre el porto amb mi. Diguem que m'agrada fer bricolatge. Descartes ens explica el món només en funció de la quantitat. Prescindeix d'altres conceptes aristotèlics com el de forma. Déu és la causa primera del món exterior, és a dir, de la res extensa. Déu és qui dona moviment al món i aquest es transmet d'uns cossos als altres gràcies al contacte exterior extrínsec. Així, la física de Descartes va ser mecanicista, és a dir, la natura queda reduïda a quantitat i moviment local, com si fos una màquina on unes peces mouen a les altres per contacte exterior extrínsec, igual que els engranatges d'un rellotge. Les 3 substàncies. Com hem vist, hi ha 3 idees clares i distintes. El jo, o cogito, Déu i el món, o la res extensa. Descartes les anomenarà substàncies.
Què s'entén per substància? Doncs és una cosa que existeix de manera que no necessita ninguna altra per existir en ella mateixa. Estrictament, només Déu és l'única substància, ja que no necessita de ningú per existir. Déu és qui dona l'existència al jo i al món. En canvi, el jo i el món, com hem vist, necessiten a Déu. Per aquest motiu, Descartes anomenarà amb aquestes substàncies com substàncies creades. Un cop creades, però, ja no necessiten de ningú altre per subsistir. Entre les substàncies, Descartes distingeix els atributs o l'essència o naturalesa de cada substància. En el jo és el pensament, en el món exterior és l'extensió. I els modes, que són les propietats no essencials d'una substància. Els modes necessiten de la substància per existir. Per exemple, del jo, els modes serien estimar, odiar, jutjar. Són modes perquè no poden existir en si mateixos. Déu no té modes, ja que no està sotmès a cap variació. L'ésser humà. Descartes aplica la doctrina mecanicista als demés éssers vius. Per tant, un ésser viu seria igual a purs cossos, pura extensió, no tenen pensament i no tenen esperit. Qualsevol altre ésser que no sigui l'ésser humà és extensió. I se li aplica les regles del mecanicisme. En canvi, l'ésser humà és vist com una dualitat antropològica, ja ho vam veure amb Plató, i està formada per dues substàncies. El cos, o la res extensa, que és aquella part que sí mecanicista, que és semblada a la dels animals, que seria la part de la substància extensa, i l'altra part, i més important, és l'ànima, o res cogitans, que seria el pensament, el cogito. Les dues substàncies són completament diferents i independents, com en Plató. Descartes, però, reafirma el pensament per damunt de la res extensa. Substància pensant, característiques, és espiritual, és a dir, no té res a veure amb l'extensió. Això vol dir que l'ànima és independent del cos al que està unida. També és immortal, podem concebre'ns sense el cos. L'ànima pot existir perfectament sense comptar amb ell. I a més, per tant, és lliure. El mecanicisme no l'afecta, no afecta l'esperit nostre o el nostre pensament. El cos està sotmès a causes eficients i necessàries, però l'ànima actua amb llibertat, guiada per la voluntat. El cos interactua amb l'ànima per mitjà de les passions. Aquestes actuen tant en el cos com en l'ànima. Per exemple, quan em dono un cop, el percebo al cos, però sento el dolor per mitjà de l'ànima. O quan recordo que tinc un examen, noto unes pessigolles a l'estómac de nerviosisme. Ja està, que ja s'ha acabat. Què me voleu? Que no heu entès res? Bueno, pues que no condeix el pànic. He preparat una cançó on es resumeix tot el material, perquè així entri millor cantant. D'acord? Vinga, sereu. Pienso, luego existo, pienso, luego existo, pienso, luego existo, pienso, luego existo. Me encierro en mi casa para dudar de todo. La duda sistemática es mi método. Los sentidos me fallan. La vida es un sueño. Si un Dios me está engañando y 2 más 2 son 0. Pero si pienso, luego existo. No tengo duda de esto. De todo lo demás no me fío ni un pelo. Yo soy un ser que duda y eso me hace imperfecto. Pero en mi conciencia está la idea de perfecto. ¿Quién me ha puesto esa idea dentro de mi cabeza? Si no hay nada perfecto en el mundo entero. Creo que es un Dios perfecto y bondadoso el que me ha puesto en mí la idea de perfecto. Y el mundo que hay afuera
también creo que existe, porque si Dios me engaña, Él sería imperfecto. Así que yo existo y Dios también existe. Existe el mundo entero, porque Dios es perfecto. Estas son las tres verdades indudables que he conseguido pensar con el entendimiento. Pienso, luego existo, pienso, luego existo, pienso, luego existo, pienso.